Un dia magnífic per passejar i gaudir. Així s'ha presentat aquest 23 d'abril al Berguedà. El carrer Major de la ciutat de Berga s'ha omplert de gent pràcticament durant tot el dia per celebrar Sant Jordi. Diferents parades al centre comercial oferien roses i llibres a tota mena de preus, tot i que normalment es pagaven a uns 3 euros. Els alumnes de les diferents escoles de la ciutat també han pogut acostar-se al centre per gaudir de la diada, ja que la majoria de centres els han deixat unes hores lliures. També els alumnes de les escoles de primària han participat a la segona marató de lectura per la llengua organitzada per Òmnium Cultural al Berguedà. A la plaça de Sant Joan s'han llegit poemes, pàgines de novel·les i escrits de diferents autors sota la mirada atenta de les persones que omplien la plaça. Ves per la casa que tens, la taula i uns quants llibres. La llum d'ella, que és lluny i tampoc no l'oblides. Amor és una flama i un delit que ens fa veure més belles les muntanyes. De Joan Margall. Saps on és la feixeta d'en Jordà? Si vols pels vols d'Olot, amunt del Pla, trobaràs un indret verd i profund, com mai cap més n'hagis trobat al món. Alguns autors locals, com Jordi Cussà, han muntat la seva paradeta de signatura de llibres. Enguany Cussà presenta Formentera Lady. Pels escriptors, llibreters i editors locals, tot i que la caixa encara s'ha de comptar, estan satisfets amb les vendes i per molts, si el dia de Sant Jordi no existís, s'hauria d'inventar. A veure, Sant Jordi, evidentment, és una data indispensable, imprescindible, i és una cita obligada, diguem-ne, i això sempre ho dic. Si Sant Jordi no existís, segurament l'hauríem d'inventar, perquè realment, des d'un punt de vista general, es considera que com a mínim hi ha un 10% de vendes, diguem-ne, que si no es perdrien durant tot l'any, no? Per tant, de tota la facturació anual, com vull dir, el fet que en un dia puguis vendre un 10%, esclar, en alguns llibreters els representa moltíssim, no? Bueno, la facturació, això t'ho podria dir al vespre. Ara estem començant, com aquell que diu. I de moment el que s'ha vengut molt bé és l'últim del mossèn Ballerí, el del... com es diu? El del Martí Gironell, bueno, són llibres que van marxant molt bé. Home, Sant Jordi és un dia fantàstic sempre, i quan l'any que he tret llibre, doncs encara més, perquè venim aquí a la plaça a convertir-ho amb tots els veïns, i bueno, ja veus l'ambient que hi ha, això és una passada, que dèiem abans. I aquest any, doncs, estrenem el Formentera Lady, que ja et consta, perquè em vau fer una entrevista molt maca l'altre dia sobre el llibre. Molt content d'haver-lo escrit, perquè és... Sí, Cavall Salvatge és una mica un homenatge als que no se'n van sortir. Aquest és una mica un homenatge als que vam tenir la sort de sortir-nos-en, que també ens el mereixem, perquè no va pas ser fàcil. I Sant Jordi és una festa molt, molt, molt especial per mi en tots sentits. Algunes de les parades de venda de flors eren benèfiques i de col·lectius juvenils que volen fer caixa per poder pagar-se part del viatge de final de curs. Doncs venem aquí unes quantes roses perquè anem d'excursió de final de curs i marxem aquest dissabte i així fer uns quants diners per col·laborar amb el nostre viatge que no ens sigui tan car. On aneu? De creuer, pel Mediterrani. Molt bé, i quantes roses preteneu vendre? Entre la parada d'aquí al carrer Major i la d'allà a l'escola n'hem comprat unes 700 per aviam si podem vendre-les totes. Aneu molt carregat, no? Bueno, sí, porto les roses a totes les dones de casa. Quantes? Doncs mira, 2, 3, 6, 7, 9. Surt car, Sant Jordi? Bueno, no, es fa perquè, bueno, és una diada important i és un, bueno, una manera d'estimar la gent, de participar i, bueno, això. I cauran llibres, també? Suposo que sí, sí. Bueno, cauen tot l'any de llibres, però avui suposo que també. Ja l'he regalada a primera hora del dematí. He baixat a baix a l'hort i l'he tallada. I una rosa, perquè ni tinc poques allà a l'hort, però bueno. Però en compraré, encara en tinc de comprar més. Ja l'he regalat, ja. Sí? El llibre li regalaran? Espero que sí. Ja lo espero porque me gusta mucho la lectura. No, me l'he comprada. I com és això? Me n'han enviat moltes per WhatsApp, però aquesta me l'he comprada jo. Suposo que a la tarda me'n regalaran alguna altra, però aquesta me l'he comprada jo. Ah, de moment dues només. Si hi ha una mica de crisi, hem d'anar aquí a cop fet. I el llibre, quin espera avui? Pues espero que a la nit la dona em porti algun que sigui interessant. No sé si serà de futbol o serà de literatura, però aviam què em porta. No, encara no. No? L'esperes per això? Sí. Sí? Sí. Quantes? Poques, poques, no gaires. I de llibres? De llibres cap. Però no en regalaràs tampoc?
Bueno, espero también regalarme algún, sí. ¿Ya tens previst quin llibre? No, no, encara no. Sí, ya me ha regalado el meu net. Me ha regalado la rosa el meu net. ¿Y n'espera algun altre? Ara llegirà. Sí? ¿Y n'espera algun altre de rosa? Bueno, alguna poder també caurà, segur. ¿Y llibres? Llibres també, però els llibres m'agraden molt. Els llibres m'agrada comprar-me'ls jo. He regalat la rosa a la dona, a la filla i a la neta. Això no pot fallar mai. Sant Jordi, Sant Jordi, si no ho fem ara, quan ho farem? N'he comprat dues. I no n'esperes cap? Ah, sí, de la meva mare. I d'algun nòvio? No, jo no. Ella sí, però jo no. No, jo no, jo no. Jo sí, jo sí. Ja la tens, ja la tens. I de llibre, n'espereu regalar algun o no? Regalar, no. Me n'he comprat un per mi i la meva mare me'n regalarà un. Quin llibre t'has comprat? Aquest. Que es diu Happy Indepe. És un petit llibre per construir una Catalunya lliure. I diu tot de coses dels catalans, i hi ha dibuixets i de tot. A Casserres tothom gaudia de la Diada de Sant Jordi, fins i tot els més petits que, acompanyats per als mestres, s'han passejat per les parades de venda de llibres i roses. Alumnes més grans de l'escola de primària han aprofitat per llegir en veu alta algunes lectures. A Gironella, més parades a l'avinguda principal, on els petits fan caixa en un dia com avui. Les llibreries també han situat fora dels establiments els llibres més buscats avui. Ai, sí, que bonic. Pel cau. Ah, molt bé. Al banc, les imatges de la venda de roses i llibres s'han repetit. I molts veïns no han tingut que desplaçar-se per poder dur la rosa a la persona estimada. El mateix ha passat a Cal Rosal, on es venien només roses. A Porreig també ha aprofitat el bon dia, que ha fet sortir a la gent al carrer a comprar el llibre i la rosa. Els alumnes de diferents escoles també s'han passejat per aprofitar al màxim aquesta diada, on petits i grans gaudeixen. Els avis i àvies de la residència Sant Josep i Montmartí també s'han acostat a les parades. L'escola de Sant Joan de Berga ha fet avui el 20è certamen literari i artístic de Sant Jordi, on diferents alumnes han sortit a llegir davant de la resta poesies i composicions creades per a ells. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde de Berga, Juli Gendrau. Al final, tots els alumnes han interpretat dues cançons conjuntament amb la coral de tercer i quart de l'escola. Aranya peluda, passejava un dia, en direcció al sol, ben cega qui ho diria. Sense cap empadura, galopava un dia, ben abolit i sol, ben tardi qui ho diria. Per finalitzar, l'escola ha proposat un esmorzar per a tothom amb coca i xocolata i una ballada de sardanes amb els alumnes de 5è i 6è. Que ha posat punt i final a l'acte i també al curs de sardanes que s'ha fet a l'escola.